Hola, em dic Anaïs i avui us presentaré el llibre La Show. Ella i la seva família tenen un canal de YouTube. La seva mare es diu Noewi, el seu pare Fran, el seu germà petit William i el seu gat Trece. Aquest llibre tracta sobre el club d'Ella. El club d'Ella es preparen per a un concurs de Musical.ly, que el seu somni és guanyar el concurs. Finalment l'acaben guanyant amb molt d'esforç. Aquest llibre té 111 pàgines de l'editorial Destino. A mi m'ha agradat molt i l'autora d'aquest llibre és Elaia, la protagonista del llibre. Adeu! Els llibres